Us venim a presentar una proposta nova de l'escola, vale? Que és un club de lectura. Els alumnes de l'escola Àngels Alemany compten amb un nou club de lectura. Rep el nom de la graduada per una escola per a nenes que hi havia a Lloret 70 anys enrere i aquests dies es va presentant a les aules. La finalitat és fomentar l'hàbit de llegir entre nens i nenes. Aquest llibre té pinta de ser molt divertit i, com ens ha explicat en Paco, farem una obra de teatre i m'agrada molt. Al llegir la contraportada m'ha agradat molt el petit resum i té pinta de ser molt divertit i m'agrada les obres de teatre. El club de lectura va a càrrec de l'actor Paco Moreno, que ha triat el llibre Soc una nou. Explica què li passa a un jove migrant quan arriba a través del mar a un altre país. Els vaig veure desaparèixer mentre flotava en aquella closca de nou al costat d'altres desconeguts. La primera proposta que fem aquesta vegada és Soc una nou, vale? Que és un llibre que ha guanyat molts premis, i a través de la lectura farem una sessió que serà una sessió molt dinàmica, que a través del teatre i dels jocs participatius, doncs els nens fomentaran la lectura. De moment ja hi ha apuntats alumnes de cinquè de primària en el club de lectura de l'Àngels Alemany. La lectura és molt important, des de ben petitons, que els pares expliquin contes als nens a casa cada nit abans d'anar a dormir. Li donem molta importància a la lectura a l'escola i intentem fer diferents propostes i diferents iniciatives per inculcar això en els nostres alumnes. I el club de lectura, que ni ens ho havíem plantejat, quan en Paco ens ho va dir, ens va explicar el com ho volia enfocar, no vam dubtar-ho ni un sol moment. A més, el club de lectura per alumnes de quart a sisè de primària ben aviat s'engegarà una versió per a pares i mares.